¿Ets una persona orientada a los problemas o eres una persona orientada a las soluciones? ¿Vas per la vida de víctima o eres de los que ha agafat las regnes de la seva vida y, per tant, es proactiu? Avui va d'això, va de ser reactius o va de ser proactius? Las personas, los seres humanos, somos los únicos que podem fer l'exercici d'autoconsciència. Per exemple, si ara et pregunto com estàs, com et trobes, segurament tu pots fer la reflexió i dir, pues, estic bé, estic animat, estic trist. Això que acabes de fer, que acabo de fer, només ho podem fer els seres humans. Per tant, si podem fer això, davant de cada estímul, davant de les coses que ens passen a l'entorn, podem decidir la nostra resposta. Sí, tens poder de decidir la teva resposta. No és tant el que ens passa, sinó l'actitud i el que fem amb el que ens passa. Llavors, la meva proposta avui és, pots estar dins de la zona d'influència o dins de la zona de preocupació. Les coses que ens passen, si me les agafo dins de la meva zona d'influència, em preguntaré, i aquesta és la clau, em preguntaré, jo què puc fer amb això? Hi puc fer alguna cosa? Si no hi puc fer res, segurament me'n despreocuparé o ho posaré amb un altre calaix, no el de la preocupació. Si, en canvi, em centro amb la preocupació, mai, això que ha passat, hauria d'haver estat així, és que esclar, és que el meu cap, és que no tinc feina, és que no puc ser feliç fins que no sé què. Això és centrat en la zona de preocupació. Això són típics de persones reactives. Per tant, la proposta és, centra't en la zona d'influència, pregunta't quines són les coses que jo puc fer, que jo puc controlar, que depenen de mi, i fes-les. Agafa les regnes de la teva vida, lidera-la. Gràcies.